9 del matí. La zona de la pista verda s'omple de bicicletes i sabatilles de córrer. Totes dues coses seran necessàries en aquesta segona edició de Duatló de Valldoreix, que torna al poble 10 anys després de la primera edició i ho fa, a més, amb un gran èxit de participació. 143 inscrits dels 150 que permet la Federació Catalana de Triatló. A 9:45, amb tots els participants sota l'arc de sortida, el xiulet marca l'inici de la cursa. Primer, dues voltes completes al circuit del barri de les Bobines. Això vol dir 5 quilòmetres. Va, Marcel! On està el Marcel? Vé, Marcel, aquí! I 30 segons, un temps boníssim. Després toca entrar a la pista verda i començar a pedalar en un circuit mix de terra i asfalt que suma un total de 17 quilòmetres. Estem a l'espera de l'entrada de la primera dona. Ja sabeu que competeixen en total 14 dones, de les quals una és... Es recorreran 5 barris valldoreixencs: Montmany, Marroig, Regadiu, Mas Fuster i les Bobines. Després d'això, els participants han de tornar a posar-se les sabatilles de córrer per completar l'últim circuit de 2,5 quilòmetres al barri un altre cop de les Bobines. El Pau Zamora ja fa la transició. Atento, àrbitres! Finalment, arriba el guanyador, Pau Zamora, que es mostra així de satisfet després de la victòria. I un quan guanya sempre està satisfet, si no malament. A més, és la primera que faig de la temporada, encara no tinc gaire ritme de cursa, i no, la veritat és que content. En segona posició, i només 10 segons després de Zamora, arriba David Serra, i per la seva banda, Dolors Morcillo es corona com la primera dona en acabar el circuit amb un temps d'1 hora, 13 minuts i 32 segons. I per posar punt i final, entrega de premis en un acte que compta amb la presència de les autoritats polítiques valldoreixenques i també de Sant Cugat. Hi són presents el president de l'AMD, Josep Puig, el regidor d'Esports de Sant Cugat, Xavier Tizori, i el vocal d'Esports de l'AMD, Joaquim Castelló.